El 2015 ha estat escollit per la UNESCO com l'Any Internacional de la Llum i les Tecnologies Basades en la Llum, per mostrar a la societat com la llum afecta les nostres vides. Seguint les consignes de la UNESCO, l'Associació Astronòmica de Sant Cugat s'ha sumat a l'esdeveniment amb un cicle de conferències sobre aquest tema. El president de l'Associació Astronòmica, Carlos Gonzalvo, juntament amb la senyora alcaldessa, Mercè Conesa, han presentat al Museu de Monestir de Sant Cugat aquest cicle, que comptarà amb 35 conferències científiques aptes per a tots els públics. L'alcaldessa ha agraït l'oportunitat de que els científics i experts puguin explicar-nos de manera pedagògica i didàctica aquestes matèries tan complexes. També ha remarcat la importància de la tasca divulgativa de l'associació, necessària perquè el nostre país pugui desenvolupar en la recerca de qualitat. El doctor Lluís Torné, llicenciat en Ciències Físiques per la Universitat Autònoma de Barcelona, doctor per la Universitat Politècnica de Catalunya i director de l'Institut de Ciències Fotòniques, ICFO, ha donat el tret de sortida amb la primera conferència del cicle. En aquesta, ha explicat que la celebració de l'Any de la Llum és una eina per a conscienciar la ciutadania de la importància de les ciències de la llum, l'òptica i les tecnologies basades en la llum. També ha esmentat que és una gran oportunitat per promoure el desenvolupament sostenible, donar poder a les dones en l'àmbit científic i promoure l'ensenyament de la cultura, les ciències, les tecnologies i la innovació, especialment entre els joves.